Acord de celebració de la festa 2025 i designació de les files de càrrec. D'acord amb l'article 14 de l'Estatut de l'Associació de Sant Jordi i en virtut de l'acord signat amb l'Ajuntament d'Alcoi, la Junta Directiva planteja que la festa de Sant Jordi de 2025 es celebren els dies 3, 4 i 5 de maig, dissabte, diumenge i dilluns. L'Assemblea General aprova aquestes dates? Sí. Moltes gràcies. I si a tots vostès es pareix, aquest any tornarem a demanar al ple de l'Ajuntament d'Alcoi que sol·licite a la Generalitat Valenciana el 23 d'abril com a festiu en Alcoi. L'Associació de Sant Jordi farà aquesta proposta aprovada per l'Assemblea General a l'Ajuntament d'Alcoi. I abans de designar les files de càrrec, en nom de la Junta Directiva vull que agrair a les files de càrrec de l'any 2024, a la fila Bencerrajes, a la fila Aragonesos, fila Mudéjares, que deu de tornar la fiança, però ens han comentat que ens la deixem pel museu al cuidar de la festa. A la fila Alcoidianos, que també hauríem de tornar-li la fiança, i ens han comentat també que es queda així en el museu al cuidar de la festa. I com no, a la fila Judíos, per aquest acompanyament al nostre Sant Jordiet. Moltíssimes gràcies per aquestes festes tan magnífiques, enhorabona, i res, i ara ja passem a designar els càrrecs de l'any 2025. Per favor, preguem la presència a l'escenari de la fila Bencerrajes. La fila Bencerrajes, accepta el càrrec de capità Moro? Acceptem gustosos i orgullosos el càrrec de capità Moro. I voldria presentar a l'il·lustre fester i amic Indalcio Carboni Pastor, que representarà el càrrec d'enguany. Enhorabona, Indalecio, i per supost a la fila Bencerrajes per aquest càrrec magnífic que fareu segur. Per favor, preguem la presència a l'escenari de la fila Aragonesos. La fila Aragonesos accepta el càrrec de capità cristià? La fila Aragonesos accepta gustosament el càrrec de capità cristià i tinc el plaer de presentar a un fester i a un germà de festa com és Salvador Albero Sauret. Enhorabona, Sauro, i com no, a la fila Aragonesos per eixe capità. Per favor, preguem la presència a l'escenari de la fila Andaluces. Perdó, fila Marraquets, fila Marraquets. Fila Marraquets. Fila Marraquets, perdó. Marraquets. La fila Marraquets accepta el càrrec d'Alferes Moro. La fila Marraquets accepta gustosament el càrrec d'Alferes Moro 2026. Moltes gràcies. Vos presente Anna Gisbert Mirat Bertegal, que serà el nostre Alferes de la fila Marraquets del 2026. Ara va.
enhorabona, Anna, i a la fila Marraqueig. I com no, doncs, mos presentes la fiança. Sí, clar. No. Tenim un micro per ahí. El micro. On està? Bueno, benvinguts a tots, bona nit, a tots i a totes. La fiança que vos presente no és una fiança a l'ús. Això, este moble, que veu així, que estan passant vos diapositives, voleu en el fondo, allà Vargas Llosa, que va vindre a sopar un dia en la fila Marrasqueig en mig any. Este moble, lo que és el marc, va ser un regal de un Marrasquet, Roque Moyo Boronat, famós arquitecte de l'època, que va fer en 1969 el càrrec de capità. Este moble, com veu així, en números romans, té avui 73 anys d'història. Per això vos dia que no és una fiança a l'ús. La teníem, l'hem tingut en diverses en diversos locals que ha estat la fila i en l'últim el van pujar dalt a un armari que estava allí guardat i estava omplint-se de pols. I van pensar que era una bona oportunitat per presentar-la com a fiança. Vos podria contar un munt d'històries sobre este moble. Com haureu vist i vos he dit que té 73 anys d'història, este moble fa, no sé si tinc les imatges, si me les passaran, fa 3 mesos estava fet tot pols. La restauració ha sigut molt laboriosa. El senyor eixe que veu enmig és Roque Moyo Boronat. Ha sigut molt laboriosa, però hem volgut deixar la vidriera Sant Jordi, que veu així, tal qual. Aquesta és la que fa 73 anys, al igual que l'escut de l'Associació Sant Jordi. Hem posat, sabeu que antes posaven 50 pessetes en la fiança i actualment es posa un euro. Bé, bueno, doncs no han posat ni pessetes ni euros. Hem posat el valor d'un euro en dirhams, que són les monedes que veu ahir, que com sabeu és la moneda actual del Marroc. Esta peça, el Sant Jordi i el Marrasquet, l'hem agarrat de la peça que tenim en la fila, l'han fet en diverses fotos i l'han fet en 3D, en una xicoteta modificació, perquè el cavall, com veu ahir, està mirant al front i el que tenim en la fila està mirant a la paret. Entonces, el que no podíem fer era tallar-li el cap, evidentment. Bueno, si m'imagino que tots vosaltres heu passat per la fila Marrasqueig alguna volta. Pues qui no hagi vingut, que vingui a voler-la. Que és una fila bonica, i està mal que ho diga jo, però és que és de veres. I els laterals, bueno, hem enclavat el Sant Jordi al fons perquè no pareix que era una làpida de cementeri, i els laterals, els que esteu al costat i els que esteu al final no podeu veure-ho, però n'hi ha una faixa de Marrasquet que cobreix la bòveda inclús, i els laterals de la faixa, en marqueteria, també hem fet el color os de la nostra bata. I, bueno, pues, jo que l'he vist, ja vos dic, fa 3 mesos, mai haver pensat que això s'hauria quedat tan bonic. Espero que vos agrade i espero que esta peça, esta fiança, estigui durant molts anys en el casal, perquè s'ha quedat molt bonica. I res més. Visca Sant Jordi i moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Nando. I enhorabona a la fila Marqueig i a Anna com a alferes 2025. Ara sí. Ara sí, per favor, preguem la presència a l'escenari de la fila Andaluces.
La fila andalucés accepta el càrrec d'alferes cristià 2025. Bueno, la fila andalucés assumeix amb orgull el càrrec d'alferes cristià del 2025 i tinc l'oportunitat de presentar a la persona que el desempenyarà, un contrabandista de cor, José Cortés Blasco. Per a presentar al mossèn Torregrossa, un fester de tota la vida, Rafael Domínguez Lí. I ara, Nando, per favor, mos presentes la fiança. Sí, ara sí. Bueno, la fiança que presentem els contrabandistes és una navaixa rústica que du gravats els noms de tots els alferes i tots els capitans a la part de la fusta, a l'anvers i al revers, des del segle XIX fins a l'actualitat, fins a Pep i fins a Javi, alferes i capitans actuals, i han volgut tindre un record a aquestes persones que han representat a la nostra fila durant tants anys. La peculiaritat d'esta fiança també està en que, en compte de tindre una moneda d'euro actual, conserva dos maravedís del segle XIX, concretament acunyats baix el regnat d'Isabel II, i per tant serien una d'aquelles monedes que atesorarien els contrabandistes de l'època en les seues revoltes. Contrabandistes i bandolerisme que donen sentit, orígens i vida a la nostra fila. També cal dir que aquestes dues monedes daten del 1839, les han fetes coincidir en eixa data, perquè és la data de la primera acta de l'Associació de Sant Jordi que fa referència a la nostra fila, per això ens pareixia un fet simbòlic i volingo tindre aquest detall d'història. És un element este, el de les monedes que estarà present en el boato de l'any d'alferes. Evidentment, volem que aquesta fiança es quede en el casal, que faci ús l'associació d'ella en tants actes socials com s'organitzen, perquè això és el propòsit de la nostra fila, compartir amb tots vosaltres i amb el poble d'Alcoi la festa i sobretot la fila contrabandistes. Moltes gràcies. No. Pepito, gràcies. Ander, vinga. Moltes gràcies, Nando, i enhorabona a Rafa i a Pep per aquest càrrec que aneu a representar per la fila contrabandistes. I a la fila Chano li correspon l'esquadra del Mig Mora. Accepta l'esquadra la fila Chano? Moltes gràcies. A la fila Mozárabes li correspon també l'esquadra del Mig Cristiana. Accepta l'esquadra la fila Mozárabes? Moltes gràcies als dos per aquestes esquadres que segur que seran magnífiques. Gràcies.